La veu, diríem, poderosa i personal de Luz Casal és la que ha triat el Juanma Moraleda. Saps, deixa'm dir-te, Juanma, que quan escolliu cançons us delateu, amb l'edat i amb moltes altres coses, perquè escolliu cançons de la, deixa'm dir-ho així, de la joventut, no? De quan has tingut l'època jove, que has sortit o que has viscut en aquells moments, i Luz Casal doncs, ha sonat molt, sobretot a finals dels 80, a principis dels 90, no? Per què t'agrada, Luz? M'agrada perquè me'n recorda la meva dona, a la meva família en si, el meu nucli familiar. Nosaltres ens vam conèixer a Luz Casal, a mi no m'agradava tant, però a la meva dona li agradava molt, i concretament aquesta cançó representa la unió entre la meva dona i jo. I estem... Va sonant al vostre casament, aquesta? Sí, també. Dame tu alegria, tu buen humor, dame tu... A més, la Luz Casal és una persona, i a nivell personal, molt lluitadora, que n'ha passat de tots colors, i s'ha mantingut i és molt respectada en l'àmbit musical. Amb Luz Casal avui volem fer balanç de com ha vist el Juanma Moraleda aquests 4 anys de mandat. Són els primers en els que has estat regidor en un ajuntament, en el teu ajuntament. Què te n'emportes? Molt, moltíssim. Jo realment, per mi ha sigut una vivència immillorable. He vist realment el que és la política de dintre. Et sobta algunes coses que no t'agraden. Com quines? Va, vinga, temes punyalades, que n'hi ha també dintre de la política. Però em quedo amb lo positiu. El treball per treballar, o sigui, treballar pel poble això és molt gratificant i no t'ho pot treure ningú. Ho tens tu, és un bagatge que ja portes i que encantat de la vida de treballar pels vilatans per sempre i més. Has estat 4 anys regidor a l'oposició. Per tant, és una visió, podríem dir, des de la barrera, perquè en poques ocasions o en comptades ocasions heu pogut incidir en polítiques de govern. Et sap greu això? Ho has passat més malament? A veure, en polítiques de govern no hem pogut incidir perquè, clar, l'equip de govern feia la seva. Però sí que és cert que nosaltres n'hi han hagut moltes mocions, bueno, moltes, ens han fet cas, perquè jo crec que teníem raó i s'han fet mocions que... I això és ho portes dintre, no? Perquè encara que tu no hagis executat això, però ho has demanat tu i l'has defensat, s'ha aprovat en el ple i al final hem aconseguit que es faci, no? El camp de futbol, les càmeres de seguretat, els pas de vianants, coses. I això et nutreix de que has fet algú positiu dintre del mandat aquest, encara que sigui a l'oposició. En els plens, durant les sessions plenàries, probablement el Partit Popular ha sigut el grup més contingut, en el que heu pres menys la paraula, o quan l'heu pres heu destinat menys temps, heu estat més sintètics a l'hora d'expressar-vos. Per què ho heu decidit fer d'aquesta manera? Perquè, a veure, nosaltres entenem que... A veure, sí que és cert que nosaltres, segons quines mocions, podrien haver fet molt més debat, més brusc, però jo crec que no hem de ser així. O sigui, nosaltres pensem que el treball... A veure, m'estic referint a debats que anaven en contra del PP, perquè n'hi ha hagut molts, que això és lo pitjor de tot. Ara hi anirem, però en el fet aquest d'haver sigut més concisos, d'haver sigut més continguts, no heu permès que altres grups amb una representació més petita hagin tingut més protagonisme? Sí, però a veure, és que segons... Sempre penso... O sigui, sempre hem dit el mateix, a veure... la confitura... O sigui, no sé com dir-te ara, com es diu... L'estructura municipal, no? Com està configurat el ple? Sí, a veure, nosaltres creiem que hem de ser concisos i dir les coses clares i anar concretament a l'arrel de l'assumpte, no? Però per què fer més protagonisme? Perquè és que
sí que des d'un punt de vista polític dius, no, és que has de ser més protagonista, però realment, segons en quines mocions, a nosaltres no ens interessaven de que o sigui, que n'hi hagi més mala maror, no? Jo crec que hem de ser més coherents amb el que diem, alguns es passaven molt i jo crec que en alguns aspectes jo crec que el respecte s'ha mantingut des de bon principi. Però encara que no hagueu volgut entrar, i em refereixo a debats supramunicipals, a debats sobre la independència, a debats sobre el sobiranisme, això ha estat latent, hi ha hagut grups que ho han proposat... Sí que hem entrat, en aquests temes concretament. Però jo he sigut el que més ha dit les coses com són. A veure, ens hem contingut perquè potser és que no volem donar més publicitat, no? I volem que es talli el més aviat possible. Són formes de pensar. Jo entenc que... Però no perdeu l'oportunitat, no heu perdut algun cop l'oportunitat d'expressar-vos i de dir el que pensàveu? Possiblement alguna vegada jo m'he quedat amb ganes de dir més. Sí, podria ser. Sí. No dic al contrari. No deixa de ser un ajuntament, un equip de persones, un equip humà, encara que hi ha gent, els del govern i els de l'oposició. Els hi hem estat preguntant aquests dies als que han passat per aquí si haguéssiu de donar l'Òscar al millor actor o a l'actor revelació. Qui t'ha sorprès de totes aquestes persones amb qui has conviscut aquest temps, aquests 4 anys a l'Ajuntament? Qui t'ha sorprès? Home, jo realment... En positiu o en negatiu, Em costa moltíssim respondre't a aquesta pregunta, perquè jo crec que més o menys tots hem sigut molt... Hi ha hagut molta convivència, molta coherència, i hem sigut una mica planers tots, o sigui, no n'hi han hagut... jo sí, pitjor diria en Félix Rosa. I només, ja no només per dintre pel que s'ha fet al ple, sinó potser pel que s'ha fet fora. Tot i que el tenies assegut al costat, Sí. I ja heu tingut relació. Sí, hem tingut... A veure, hem tingut relació i a començament era millor, jo crec, però últimament, no em feia el pes. D'aquí 10 anys, de què te'n recordaràs d'aquest temps, d'aquest pas per l'Ajuntament? Què és el que quedarà, l'essència d'aquests 4 anys? A veure, a mi, la primera vegada que vaig entrar dintre del consistori del meu poble, i m'agradaria que només fos això, perquè això voldria dir que continuo i potser a millor. I per acabar, després d'aquests 4 anys, després d'aquesta experiència, si ara poguessis ser el 2011, però sabent el que saps ara, què faríeu diferent des del Partit Popular d'Argentona? No faria res diferent. Ho faríem tal i com hem fet. El treball que s'ha fet, potser una mica més, però bé, perfecte. No només n'ha escollit una, el Juanma Moraleda, Banda de la Luz, també UB40, allò que dèiem, generacional, però és molt bona aquesta, una versió de l'Elvis. Boníssima. Els has vist en directe, aquesta gent? No he tingut l'oportunitat, encara que han vingut, però no he pogut. Estem demanant a les portes de Sant Jordi aquests dies també que ens recomaneu un llibre i has escombrat cap a casa. Jo sí, jo ho sento molt, però jo vaig anar-hi la setmana passada a la presentació del llibre d'un gran amic meu, que es diu Agustín Rodríguez, que és de la Vila, d'Argentona, i a mi m'agrada el seu llibre, que Frases al vuelo. Frases al vuelo. Que és un recull, ha col·leccionat a l'Agustí frases al llarg dels últims anys, és que el subtítol el que diu Busca tu inspiració, no? I va molt bé per els discursos, molt bé. Sí? Sí. A mi m'agrada, a més, els discursos ficar dites, frases i... Amb què t'hi puguis identificar, et puguin fer pensar. O identificar-se amb el context del discurs en aquest moment. Doncs aquí queda la proposta avui del Juanma Moraleda per aquest Sant Jordi, Frases al vuelo de l'Agustín Rodríguez, un amic i un argentoní.